Portem ja 13 anys de vida, més 2 o 3 anys anteriors d'associació.cat, el plaer que ens acompanyi l'Amadeu Abril, pare de la criatura, amb un objectiu fundacionals clars, simples i clars, el foment del català i de la cultura catalana a la xarxa i el foment de la xarxa als territoris on es parli el català. Avui inaugurem una nova seu social, ens omple de joia poder dir que tenim un lloc adequat pel que és i sobretot pel que ha de ser la Fundació.cat. El domini que creix fidel al territori de qualitat. Ja estem als 109.100 dominis, amb una taxa de renovació del 83%. Aquest 83% indica un nivell de fidelitat molt alt. El 74% dels dominis .cat tenen contingut web. El retorn social. Tenim projectes fundacionals, projectes on col·laborem, la primera convocatòria d'ajuts i la comunitat.cat, un punt de trobada digital de tots els usuaris.